¿Quién hay aquí al lado? Oiga, ¿usted es Salvador Dalí, de verdad? Me llamo Salvador Domingo Felipe Jacinto Dalí i Domènech. I soc jo mateix. Vaig néixer l'11 de maig de 1904 al carrer Monturiol de Trias per servir-los a vostès. És el poble on aniran vostès avui. Pero usted está todavía vivo? Jo vaig morir el 23 de gener de 1989, amb 84 anys. D'això ja fa 33. I ja havia mort abans de viure. He estat pintor, actor, joier, fotògraf, il·lustrador, guionista, escriptor i menjador de xocolata. Y bueno, lo de chocolate ya lo sabíamos, pero a ver, don Salvador, déjame preguntarle de dónde le viene ese bigotazo que tan grande, tan especial. Oh, em vaig deixar créixer un bigoti molt gran i llarg que va ser la meva imatge mundial. Sàpiguen que em vaig influir del pintor espanyol del siglo XVII, Diego Velázquez. I diuen que sóc malagòman. Dalí és immortal i no morirà mai. Caramba, pues nada, ya lo dejamos tranquilo. Si nos dice un par de frases de las suyas, dejamos tranquilo. Miri, l'única diferència entre un loco i Dalí és que Dalí no està loco. Y que sepan que la modestia no es mi especialidad. Dalí solo es bueno porque el resto de pintores son muy malos. Muchas gracias, don Salvador. Hola. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vell més tocat de l'ala. Sempre deia que la
que avui no em suïcido.